Fira del Llibre del Pirineu. Del 4 al 6 de setembre. Us presentem el cartell oficial de la fira. La imatge, guanyadora del concurs de fotografia d'Organyà, porta per títol Sota Santa Fe i la seva autora és Abril Espunyes Capdevila. Noemí Rodríguez, presentadora de la Fira del Llibre del Pirineu. Bon dia, soc Noemí Rodríguez i com cada any tinc la sort de poder presentar les diferents novetats i acompanyar els autors a la Fira del Llibre d'Organyà. Una fira que comença uns mesos abans, realment, del primer cap de setmana de setembre, perquè mireu, les lectures que tinc encara pendents abans no s'acabi l'estiu. Per tant, espero que passeu unes fantàstiques vacances, però no oblideu que tenim una cita el primer cap de setmana de setembre a Organyà. Fins aleshores. Quins llibres s'hi presenten? Què t'espera a l'espai familiar del carrer del Mig? Vine a gaudir d'un munt d'activitats per a tota la família. Una gimcana literària plena de sorpreses. Contacontes per deixar volar la imaginació. Recitals poètics per emocionar-te amb les paraules. Animació musical per cantar, ballar i passar-ho d'allò més bé. T'hi esperem per compartir moments plens de llibres, música i diversió. Em ve molt de gust de convidar-vos a la 30a Fira del Llibre del Pirineu, que es farà els dies 4, 5 i 6 de setembre a Organyà. I si sou aquí, m'agradaria molt que vinguéssiu a veure el meu espectacle familiar, una muntanya de danses i un cistell de cançons. Us hi esperem. Jornada Una llengua que canta. Trobada de professionals i persones creadores de música en català. Veu clara, serena i pregona. Veu clara, serena i pregona. Hola, sóc la Roser Puigbó, cantautora, i el proper 4 de setembre estaré a la Fira del Llibre del Pirineu a Organyà, juntament amb altres creadores de música en català i professionals. Em fa moltíssima il·lusió participar-hi, així que allà us espero. Una abraçada! Nou espai al Planell. Actuacions de Mar Balcells, Agustí Busquets, Itzia de Pablo, Joan Gómez, Lucía Marcos i Sergi Marcos. Concerts de la Fira del Llibre. Muntanyes de vida amb la Sonsoni. Concert de Cloenda amb Judit Nederman. Et presentem les persones que escriuran, aquest any, les noves homilies d'Organyà. L'homilia religiosa anirà a càrrec de mossèn Josep Maria Mauri Prior. L'homilia literària anirà a càrrec de Maria Mercè Roca. Hola, què tal, com esteu? Soc la Maria Mercè Roca i aquest any llegiré l'homilieta de la Fira del Llibre del Pirineu. És el primer cap de setmana de setembre i m'agradaria molt que ens hi veiéssim. I segur que estarem fresquets. Fins després. Carrerada de llibres. Omplim de lectors i lectures les voreres de la travessia urbana de la C14 a Organyà i fem visible el llibre i el plaer de la lectura. Organyà, bressol del català i vila de les homilies, torna a obrir les portes a la literatura amb una nova edició de la Fira del Llibre del Pirineu. Durant un cap de setmana, els carrers del nucli històric s'omplen de llibres, professionals del món editorial que comparteixen la passió per la llengua, la cultura i el territori. En aquesta 30a edició, us convidem a descobrir novetats editorials, gaudir de presentacions, activitats i espais de trobada i a viure una festa que fa de les paraules el seu millor patrimoni.
Benvingudes i benvinguts a la Fira del Llibre del Pirineu. Gent d'Organyà, ganxos i ganxes, escolteu, aquest any, el primer cap de setmana de setembre, hi torna a haver la Fira del Llibre. I a més, aquest any, el divendres, que és 4 de setembre, vindré jo al vespre, a la nit, a fer una mica de show. Per tant, començarem el cap de setmana allò potents. I, a més, està molt bé que iniciatives culturals com aquesta tirin endavant. I perquè tirin endavant, la millor manera és que hi aneu, que hi assistiu. Per tant, gent d'Organyà i de tota la comarca i hasta, us diria, de tot el país, cap a la Fira del Llibre. M'enteneu o no? Vinga, va, per molts anys. Mos veiem el 4 de setembre a Organyà. La Fira del Llibre del Pirineu està organitzada per l'Ajuntament d'Organyà i el Consell Comarcal de l'Alt Urgell, amb suport del Govern d'Andorra, el Bisbat d'Urgell, de la Generalitat de Catalunya, la Institució de les Lletres Catalanes, la Diputació de Lleida, l'IEI, la Delegació d'Òmnium Cultural a l'Alt Urgell, l'IDAPA i l'Associació del Llibre del Pirineu. Llengua, llibres, Organyà.